L'inspiració és de sempre. Jo busco l'estètica. Llavors he vist que l'estètica, la papallona, és de l'animal, d'un insecte, el que sigui, d'una estètica meravellosa. A més, aquesta cosa que sembla té el sentit de la resurrecció i d'un cuc més aviat fastigós. Es tanca, es fa ella mateixa, el seu caixa d'amor, i surt esplèndida, amb ales, en color, i jo m'ha entusiasmat. Me'n recordo que ara estava dient a la Paulina que l'edat, que ja tinc 90 anys, i me'n recordo quan tenia 30 i algo, 92, o 32, fa 60 anys, estava a Beirut, i l'ambaixada em van dir si volia anar a la isla de Rodes, que és a la vora de Beirut, que vaig quedar fascinat. Una isla plena de papallones, plena. I a més estava en primavera i esclar, les papallones i les flors van juntes. I allò va ser de les coses més meravelloses que he vist. Flors i papallones quasi tota la isla. I estaven, la papallona queda operat perquè estaven amb la immigració i anaven de continent a continent, sembla mentida que un animal tan petit pugui traspassar mils i mils quilòmetres per anar cap al nord o per anar cap al sud. I això és una cosa que m'ha fascinat. Llavors un dia vaig sentir aquí que Canàries, o no sé, me'n recordo, a Popobon, havien una immigració forta de papallones. Em vaig pensar, carai, m'agrada el color, m'agrada la forma, m'agrada l'equilibri. Segons Mondrian, l'equilibri és una de les coses principals de l'art. Un equilibri està tot arreu. Leonardo buscava, amb la Gioconda, quasi m'agrada més el fons, que la pròpia cara de la Gioconda, l'equilibri que hi ha, el riu, tot té un sentit, sentit de composició. Naturalment, la papallona és dels animals més macos i té aquesta cosa de resurrecció, i això és una meravella. Ja de petit, sempre he buscat, el que estic dient, l'equilibri. A vegades, i jo al fons, me'n recordo que quan vaig anar a Belles Arts, a cada dos o tres anys potser vaig destacar una mica pintant i em van donar unes beques. Hi havia un professor que es deia Santa Susana, que era un bon pintor, però no buscava això. Jo sempre anava, quan pintava una figura, a buscar el fons. Jo al fons amb la figura, la relació, l'harmonia de colors. I aquesta cosa sempre l'he tingut. Jo, el Santa, deia, però Buxarro, ja estava bé ahir, perquè l'ha canviat aquest fondo. Jo, aquell, diu, si vol, el deixo com... Diu, no, que aquest també està bé, no cal... No. I és una de les coses que trobo que l'academisme ha perdut, va perdre aquest sentit total del quadre. Leonardo, ni parlant-ne, tot era total, tot era encaixat, cada cosa estava sobre esto, però invent. I com les tracta, a mi també fa un quadre, si està ben pintat, que si es tracta que sigui figuratiu. Jo he pintat sèries de tracta, per exemple, vaig llegir un dia una notícia sobre un bimbang. I això em va apassionar molt, que el bimbang és una fantasia, però tremenda. A més, una fantasia, cosa rara, que totes les religions, la primera cosa que pensen o que no s'inventen o que creuen en la religió és la llum. La primera cosa de la creació és facis la llum. I aquesta cosa és una meravella, també. Això, la fantasia de la pintura, per mi, crec que no pot perdre. Pot variar, pot passar modes, però la pintura, mentre pintis, eh?
que el concepte de la pintura és el color, l'harmonia, totes aquestes coses hi ha de ser. Tenia un pintor molt bo, amic meu, a París, que es deia Palazuelo, que aquest deia que el quadre abstracte és com més bo és, com més potència hi ha de la realitat a dins. La realitat és fantasia, és molt gran. No fantasia, és veritat, però el que passa que no la comprenem. I nosaltres és tan gran que és fantasia. La realitat per mi és un art, és creatiu, quan la realitat és forta. I no és la realitat allò de dibuix que deien sobretot el segle passat, els academistes, el segle passat, diu la pintura és dibujo, dibujo i solamente dibujo. Que no, el dibuix va amb la pintura amb el dibuix. I crec que té per mi més important el color, quasi diríem que la forma. El canvi més fort, naturalment, va ser l'entrada de Belles Arts. Solament havia València, Madrid i crec que sabia tenir les escoles superiors de Belles Arts. Jo vaig entrar a l'any 40 a Llotja, que era Arts d'Oficis, el moment que va passar d'Arts d'Oficis a Facultat de Belles Arts. No, Facultat no, Escola Superior de Belles Arts. El canvi molt fort va ser que vaig comprar la paleta, vaig comprar-me tot i vaig anar allà sense quasi saber res. Més o menys dibuixava una mica, sort d'això que vaig entrar. El canvi molt radical per mi, aquest va ser el més fort. L'any 48, això és el 40, l'any 48 és anar a París. Aquella època feia poc que canviava, que va acabar la guerra, 3 anys, i a més hi havia l'existencialisme, que jo vaig ser bastant això, perquè potser ho he sigut sempre, de viure el moment, no importar-me del que passarà demà. Tant és així que estava fent el servei militar. Em van donar una beca per estar 2 anys a París i vaig fotre el camp. Vaig quedar 2 anys desertor, de pànic. El govern militar em va penar l'Àfrica, no hi vaig anar, eh? Em van ajudar bastant a l'ambaixada espanyola. Diu, s'està movent en París. L'única cosa que li pido a vostè que no me rompa el passaport. Diu, home, si m'ajudeix, sí, perquè no m'interessa. I a l'última hora em van donar un indult que em va anar molt bé. Aquest és anar a París va ser molt fort, molt més que després vaig guanyar. Quan 2 anys després d'anar a París vaig guanyar la beca de Roma i em va agradar molt. Ara ja no és el canvi. A Roma quasi vaig anar enrere. Aquella cosa que vaig conèixer Picasso, vaig parlar amb Picasso, vaig parlar amb Miró, que tot era munt, tot era, hi veia exposicions a París de, que no, ni parlant aquí. I a Roma ja va costar més. I això que vaig conèixer gent de futurisme italià, que el futurisme italià va ser molt bo, el Soldati, havia els 3 M's d'escultors, Marinetti, Mario Cironi i Martino. Aquests eren grans escultors, molt bons. Mario Cironi, no, Manzù. El Manzù, que era molt bo, i era comunista, es fa amic d'un Pau, del Papa Pau 24, oi? Que el Papa Pio, o Pau 24, i li va fer un retrat, un comunisme i un clerical molt obert, molt, i molt maco. I es van fer, no, el comunisme era aquest, i el Papa.
I aquesta obertura que vaig tindre, perquè jo vaig estar potser 6-7 anys a les tropes a fora d'Espanya, després vaig anar a Egipte, després vaig anar al Líbano, a Grècia, i després a Suècia, per veure el contrast que va ser molt fort, que d'Egipte i d'això me'n vaig anar a un canvi tan radical amb un fred que feia Suècia, que estava en 30 sota zero, però aquests canvis m'han agradat. Després em vaig casar, em vaig reposar una mica, però sempre he viscut la pintura per ella mateixa. Jo crec que la pintor, més que tot, és viure la pintura per ella mateixa. Per jo no pinto. Potser a vegades penso això, potser ho vendré, fes-ho. Però no pinto per vendre. I crec que la meva cosa dolenta, o pot ser bona, és que he pujat tan amunt el que era la pintura, que mai no seré un fracassat. Perquè la meva idea és la pintura en mayúscula. El millor pintor potser és Velázquez. Però la meva idea és que si tingués un quadre de Velázquez, penso, que tinc moments febles jo, pintaria sobre, aviam si podia lograr-ho una mica millor, pensant que Velázquez és el número 1 del món, Considero quasi la meva idea de la pintura superior a qualsevol cosa. I per això potser sóc fracassat, perquè el meu punt és massa alt.